Dimarts 21 de maig de 2024 comença a Ràdio Sant Feliu el programa L'alcaldessa respon. Molt bona tarda. Passen gairebé 5 minuts de les 6 en punt. Benvingudes, benvinguts a l'alcaldessa Respon, aquest programa de Ràdio Sant Feliu que té com a principal objectiu fer arribar les vostres preguntes a Lourdes Borrell, alcaldessa de la ciutat. Serem amb vosaltres des d'ara fins que siguin les 7 de la tarda, al control tècnic, al Manel González, i a la conducció que us parla, Sílvia Guillén. I aquí al meu costat ens acompanya de nou en directe als estudis de Ràdio Sant Feliu l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell. Bona tarda. Bona tarda, Lourdes, i benvinguda. Gràcies, molt bona tarda a tothom. Abans de res, com sempre, us recordem els diferents canals de comunicació que podeu fer servir per participar en aquest espai. Vols fer una pregunta a l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell? Fes-la arribar a les xarxes socials. Al correu alcaldessarespon@santfeliu.cat, al telèfon 93 666 69 85 o al WhatsApp 608 183 751. Ja ho sentit, no teniu excusa. Tenim molts canals de comunicació per poder fer preguntes a l'alcaldessa. Som en directe, així que encara ens podeu fer arribar les que tingueu mentre duri aquest programa, és a dir, fins a les 7 de la tarda. Ho tenim ja tot enllestit. Si et sembla, Lourdes, comencem. Endavant. Doncs vinga, comencem per la primera pregunta que ens arriba per WhatsApp i fa referència doncs, a les festes de primavera que tot just acabem de deixar enrere. És un àudio i l'escoltarem tot seguit. Bon dia. Li poden preguntar a la senyora alcaldessa que avui dilluns, dia 13, els camions, els autobusos que venen des de Molins de Rei no poden passar per al carrer Joan Miró i fan una circumval·lació en què molta gent que té previst una sèrie de parades l'estan deixant en unes altres parades diferents i bastant lluny del centre, i tot perquè el carrer Joan Miró, l'Aureà Miró, està tallat encara per les flors de la Festa Major. I després una segona pregunta. Em pot dir la senyora alcaldessa si aquests camionets de la neteja poden aparcar a sobre la seda del carrer Joan Raspall, com avui, que n'hi havia 4 camions per anar a fer un cafè o una cervesa en el bar que hi ha davant de l'hotel que estan construint? Això és possible? A sobre la seda? Doncs aquestes eren les preguntes que ens deixava aquest ciutadà. No ens ha deixat el seu nom, però sí la seva perplexitat davant d'aquest, direm problema, no, més que res molèstia, no? Inconvenient, tenint en compte que durant les festes de primavera, òbviament, hi havia alguns carrers que estaven tallats per poder dur a terme la fira. Recordem que aquesta pregunta ens la van fer dilluns, l'endemà, tot just de que acabés aquesta fira i de que es produís el desmuntatge. Bueno, recordem que sempre que fem les festes de primavera, pues el tema de muntatge i desmuntatge pues porta uns dies abans i uns dies després. Uh-huh. El que sí que hem aconseguit, si tots recordem que abans ja tallàvem fins i tot el passeig Nadal una setmana abans per poder fer el muntatge i després estàvem diversos dies per fer desmuntatge. Ara el que hem és alleugerat. És veritat que a primera hora del dilluns encara estava tallat perquè tot just vam acabar el diumenge a les 9 de la nit. Sento les molèsties, sí que era el tros tallat des de l'hotel centre a la caixa perquè tinguem aquest trosset, però aquest tros es va obrir a les 3 de la tarda i es va renovar una altra vegada les mateixes parades. En aquest cas és demanar disculpes, anem ràpids a desmuntar, però bueno, més ràpid no podíem anar-hi en aquest cas. I per l'altre que em comenta del carrer Joan Raspall, ho miraré, però d'entrada no poden aparcar ningú sobre les voreres. Ja mirarem a veure, sapiguen que era el mateix dilluns 13, qui estava, i li agraeixo la trucada i demanar disculpes, però tot el que són muntatges o desmuntatges també ens va passar
en el parc del Palau Falguera, uh-huh. que van tindre molèsties, però aquestes sí que van ser molt més llargues que no pas aquestes de mobilitat. I també aquesta vegada no hem tallat, perquè no podíem tampoc, ni en Cel-Clavé, en aquest cas al voltant del 8 de març. Només ha sigut aquesta franja, però sí que és cert que ha fet aquest canvi d'ubicació de les parades que ja teníem tot el cap de setmana. Recordem que vam començar el divendres i en aquest cas ja va durar de divendres fins dilluns a les 3 de la tarda. Per cert, Lourdes, aprofitant la vinentesa, primeres festes de primavera com a alcaldessa, com les has viscut? Bé, les hem viscut, a veure, com totes les festes, que primer pateixes que tot funcioni, que tot vagi bé, perquè han hagut diferents canvis. Per lo que ens ha arribat, la ciutadania ha estat molt contenta, hi ha hagut a diferents espais on s'han produït les festes, hem tornat a recuperar les entitats també culturals a la ciutat, en l'aparcament del Casal de la Gent Gran, amb escenari, ha funcionat. El tema d'educació i esport també aquí a la plaça Lluís Companys també ha anat molt bé. La de la plaça, també l'Àgora Gastronòmica, la 8 de març, que també estava a la ràdio, celebrant el centenari de la ràdio, i tothom ha tingut un espai, el pàrquing perquè ens entenguem, de la Rambla, per fer tots els concerts, i recuperar també tota l'àrea comercial i la moneda local aquí en el centre també ha ajudat. I una de les els espais que també va ser un èxit va ser el divendres, el primer dia de les festes de primavera, en l'espai que vam poder fer per als joves, per al tema de formatiu, formació i ocupació, que van venir 19 empreses, van venir 550 joves i no tan joves amb la recerca de feina i de formació, i això pues, ha vingut per quedar-se, i és una manera també que trobem de donar, saber quina formació professional tenim a la comarca. Dic comarca perquè hi havia des del Prat, Esplugues, Cornellà, Sant Just, nosaltres mateixos amb el Martí Dot, i hem pogut fer el tast també d'empresa i ocupació, que això és important també. Doncs festes de primavera, que tot just diumenge coincidien també amb jornada electoral. I tenim dues preguntes relacionades precisament amb les eleccions. La primera d'elles ens arriba també per WhatsApp i ens pregunta els motius pels quals hi ha hagut un canvi de col·legi electoral. Concretament ens diu que no sap de qui va ser la idea de canviar de col·legi electoral en aquestes passades eleccions del barri de les Grasses. Comenta que del col·legi d'adults el contenidor mòdul del Parc del Roserà diu que els pobres presidents, secretaris, vocals o interventors se'ls hagi tingut en compte com van resistir la ja de per si dura jornada de més de 12 hores que van haver de suportar doncs, una calor asfixiant dins del mòdul sense aire condicionat perquè estava espatllat. Demanen que es prengui nota i que es faci el que s'hagi de fer per tornar a l'antic col·legi electoral, perquè almenys no està exposat al sol directament. Per les europees ja augura que no es podria treballar sota les mateixes condicions. I demana doncs, als veïns i veïnes que hagin de fer aquesta jornada, que hi ha un límit de temperatura a la feina per qualsevol acció laboral i, per tant, també per la jornada electoral. Resumint, l'Albert, que ens ha enviat aquest WhatsApp, el que demana és el motiu pel qual s'ha produït aquest canvi de col·legi electoral al barri de les Grasses i què és el que va passar perquè no funcionava l'aire condicionat i va ser un dia, doncs, sembla ser de força calor. Bueno, demanar disculpes perquè precisament quan han fet tots aquests canvis és perquè hi havia molts dels espais que no tenen aire condicionat i no complien les condicions per poder estar a les 12 hores. Un és la sala que hi havia petita a la plaça Laujar, l'altra que tenim a Francesc Macià, que també d'Esprodis, que tampoc complia, i el que hem fet és reagrupar per un costat, i el que sí que va fallar va ser l'aire, que l'estan arreglant perquè va haver-hi una avaria.
En aquí van portar ventiladors i de més, però es va fer precisament perquè un altre, que hi ha persones amb mobilitat reduïda i també hem de tindre en compte, també hem tret a l'Olorda perquè hi havia moltes escales, cada vegada la gent és més gran i tenen problemes de mobilitat i van fer que estiguessin a la part del centre cívic Roses, a la part de dalt era l'Olorda, que era davant mateix i podien entrar a peu pla, i per l'altra doncs, van posar també el centre cívic Roses a baix, que seria el tema d'Esprodis, perquè ens entenguem. Llavors sí que hem reduït espais electorals i hem concentrat a l'altra perquè bueno, parlem de sostenibilitat, no? I ara en tindrem unes altres, que és el dia 9. Demanar disculpes, Albert, però les avaries a vegades no les podem controlar i van intentar-ho arreglar i ara estan també solucionant-ho, però era un fi de bé de que tothom estigués en unes condicions correctes. Per exemple, també l'escola Gaudí la vam treure perquè amb el soterrament està tallat el poder anar-hi i fins i tot els hi toca al carrer Lluís G. Rius anar fins a Gaudí i estan a tovalloles. Llavors s'ha fet perquè tothom ho tingués més a prop, estigués més concentrat i no tinguéssim 20 espais electorals i d'aquesta manera poguéssim treballar. Això ara s'està solucionant el dia 9 de juny, que en eleccions estarà allà mateix i tots esperem que aquesta setmana ja estigui arreglat. Esperem que sí. Esperem que sí. Molt bé, doncs dèiem que hi havia dues preguntes relacionades amb les eleccions. Aquesta és la que ens feia l'Albert per WhatsApp, però la Maria Rosa ens ha enviat un correu electrònic i demana del futur govern que sorgeixi de les eleccions del maig, si no hi ha una repetició a l'octubre, ja hi ha posa sobre la taula, al seu entendre, quines serien les necessitats a plantejar el nou executiu. I ens detalla algunes, impagament i retard de la pujada de les prestacions, espera de mesos per a salut mental al cap al pla, inexistència d'urgències nocturnes, 4 anys o més per accedir a una plaça de residència pública. També apunta que som la comunitat autònoma amb més impostos de tota Espanya. La llista, diu, seria interminable, però destaco unes quantes. I aquesta és la pregunta que ens fa la Maria Rosa, no? D'aquest futur govern que sorgeixi, d'aquestes darreres eleccions que hem fet, doncs quines haurien de ser les necessitats a plantejar? Bueno, d'entrada la primera, no? Perquè es van comprometre la Generalitat a, em sembla que 1 de gener, a pagar aquesta ampliació d'ajudes a la gent gran que està a les residències, i a dia d'avui no s'ha pagat res. Per tant, tots aquests mesos de retard són 5 mesos, i raó, perquè estan anant a la residència i són una necessitat, si se compromet a fer-ho és que s'ha de complir. Al comentar-li també que, bueno, esperem que realment pugui haver-hi govern, que hi hagi president de la Generalitat, en aquest cas qui va guanyar les eleccions, i es pugui reconduir absolutament el tema de les urgències 24 hores en la nostra ciutat. Precisament saben que sóc un sparring amb aquest tema, perquè per molt que ens toqui el trasllat del Cap Rambla, que tingui centre d'urgències, fins que no ho tinguem, igual és l'any 2030, acabat. Si ens toca poder tindre un centre d'urgències de primària, ens toca tindre urgències tota la nit, i tota la nit vol dir de les 12 de la nit a les 8 del matí, i no han de fer pedres, perquè ja tenim el cap del Pla o tenim el cap Rambla i només ens han de posar els metges i les infermeres. I aquí, a dia d'avui, pues, no compleixen. El no complir aquest tema, no tenim farmàcia de guàrdia, perquè no hi haurà farmàcia de guàrdia, segons el col·legi de farmacèutics, si no tenim unes urgències. I aquí també és un altre dels punts que no comenta, però sí que ho necessitem. Som capital del Baix Llobregat i no tenim per què estar anant a Sant Joan d'Espí o a Molins de Rei o on te sigui. Llavors necessitem aquestes urgències. Esperem i desitgem tots i totes no tindre que tindre una rèplica més d'eleccions i que hi hagi aquest consens i aquesta responsabilitat política perquè hi hagi un govern i es pugui governar i els compromisos s'han de complir. Molt bé, doncs anem a per un altre bloc que hem anomenat Jardineria i Medi Ambient. És un correu electrònic que ens envia l'Anna. Diu, estimada senyora Borrell, li escric per dues raons. La primera és per preguntar per què no s'estan plantant arbres per substituir els que ja s'han talat per la ciutat. I la segona és per suggerir que Sant Feliu s'uneixi a l'acord basat en plantes.
Anem primer. Els que s'han talat és perquè estaven morts o tenien perill de caure, i ja com, encara no fa un any que estic governant i ja me n'he trobat dalts i tallats, però el que no teníem previst és entrar en una sequera tan llarga. A l'entrar en una sequera tan llarga, el nostre posicionament, igual que els altres ajuntaments, hem demanat salvar els arbres plantats a menys de 3 anys i que ens donessin permís que per l'aigua regenerada que anem a buscar cada dia al Prat del Llobregat i seguim anant-hi a la cuva, poguéssim salvar aquests arbres. Igual que també els rosers, part dels rosers, perquè som ciutat de les roses, tenim perdre els rosers és una pèrdua important perquè sabeu que estem en tema de varietats de rosers també, amb el temps zona botànica interrompuda perquè tenim un tros i amb un altre, llavors paciència l'hem de tindre tots i totes, que farem la replantació, si el primer que vam dir quan vam arribar que començaríem a replantar, però ens va venir la sequera, i en la sequera no ens deixen plantar. Em poden dir, és que heu plantat al carrer Rupert Lladó i heu plantat a Juan de Valle, perquè venien amb una contracta ja prèvia abans i et venien amb aquesta plantació. No és allò que jardineria plantem, sinó que ja et ve amb la contracta de fer la plaça o de fer el carrer, no? I aquestes ja venien i per això, com veuran, hi haurà uns arbres, però n'hi haurà totes les plantes que hi anaven, perquè aquestes estem ara repensant tot el tema de planta, que sigui que aguantin l'estrès hídric i que comencem a fer un tema de renaturalització d'una forma que siguin plantes autòctones i gastin la menys aigua possible. En punt que puguem estar, se'ns aixequi la possibilitat de plantar, perquè ho hem de demanar. Recordem que ho demanem a l'àrea metropolitana, l'àrea metropolitana ho demana a l'ACA, cada un dels municipis, dels 36 municipis metropolitans, i ens accepten o no ens accepten aquesta situació. Per això ara, de moment, encara estem en la mateixa situació. Doncs hi ha una altra pregunta relacionada precisament amb la plantació d'arbres. Ens l'envia el Jordi Marín i l'hem de formular perquè el pobre diu que no li fan cas. I a part del que ens comentava, sí que formem part de la xarxa aquesta, sí. I ahir formem. I bueno, comentar-li que també en la seva època, en la legislatura 2015-2019, que jo també portava Solidaritat i Cooperació, a País d'Origen, també van fer tot un projecte que era Ciutat Comestible, que la vaig anar a defensar a Berlín, i de tot Espanya l'únic projecte va ser el nostre, que ens pagaven un master plan per tot aquest tema, en vez de fer un verd, diguéssim, que ornamental, que es féssim un verd sostenible, i s'ha transformat durant aquest temps amb el tema de tema alimentari, de parc agrari, amb el que són tots els col·legis perquè tindre menjar fresc i de quilòmetre, que li podem dir quilòmetre zero, no? Molt bé. Deien que en Jordi ens ha enviat un WhatsApp, també ens preguntava per plantació d'arbres, concretament diu que li agradaria saber per què un any més estan sense plantar 9 arbres que falten i van tallar a plaça Catalunya, després d'haver cursat estades a l'Ajuntament i haver parlat personalment in situ amb Lourdes Borrell i Jaume Manyoses, no han fet aquesta tasca. Portem 4 o 5 anys amb aquest tema, amb nombroses queixes, i avui dia seguim igual o pitjor. M'he decidit a formular aquesta pregunta per aquesta via, ja que des de l'Ajuntament no m'han respost i el temps passa. Un any més sense arbres. Moltes gràcies. I, bàsicament, ja hem contestat la pregunta, però com que el pobre diu que intenta formular la pregunta per aquesta via... Clar. Pitjor té raó, perquè amb l'estrès hídric hi ha arbres que s'han mort i no es tenien que haver mort, però clar, no els podíem regar absolutament. Només han pogut regar els que portaven plantats menys de 3 anys, que són el que ens va acceptar l'ACA amb la cuva que portem. O sigui, amb la cuva que portem podem netejar el carrer i, en aquest cas, salvar aquests arbres, però n'hi ha altres que no s'han pogut salvar. Jo, el meu compromís i el compromís de l'equip de govern és fer la replantació tan punt estem. Per això, com a vegades diuen, és que, a més, no l'heu tallat bé l'arbre. Bueno, jo explico que quan deixen un metre d'arbre és perquè l'han de moure d'un costat a l'altre i es pot treure millor, i a part no hi caiem tant a dintre.
i és una de les fórmules també que el tema, almenys els tècnics i tècniques del tema del verd de ciutat consideren que s'ha de deixar. Llavors és una mica de paciència, que esperem que vagi plovent tots aquests dies, doncs sí, i se'ns pugui aixecar ja i no tinguem que estar demanant permisos i puguem replantar els arbres que necessitem tots a la vegada. Ja també aviso que n'hi ha tants que no els podem replantar, però sí que almenys tindrem ja la programació feta. Perfecte. Doncs aquesta és la pregunta pel, la resposta, perdó, pel, per la pregunta del Jordi Marín. Anem a per preguntes relacionades amb la via pública i la primera fa referència al pont de fusta del carrer Comerç. Ens l'envia la Rosa i diu: bona tarda, soc veïna del barri de les Grasses i demana si li podríem dir quan es tornarà a col·locar el pont de fusta, que fa 4 anys un camió el va embestir i el va destrossar. Serien tan amables de contestar-me per escrit, ja que per temes de feina no podré escoltar el programa. Dir-li a la Rosa que encara que no pugui escoltar el programa, nosaltres li farem arribar l'àudio i la resposta per escrit, faltaria més. Però per altres persones, no?, que potser s'estiguin preguntant, no?, què passa amb aquest pont. Bueno, d'entrada va haver-hi un tema d'assegurances entre el camió, el tema del camió i l'Ajuntament, i per el que he pogut recollir, les assegurances no van pagar el pont. Llavors, és aquí és on d'entrada el que sí que farem serà el projecte, i amb aquest projecte una valoració econòmica de lo que costaria fer el pont, perquè sé que hi ha una part que ens quedem separats, ho vaig anar a veure jo també personalment en el seu moment, i llavors es fa una valoració i amb els projectes acabats és on començarem també a demanar i a buscar diners fora, perquè jo ho explico sempre, amb l'ordinari de l'Ajuntament no podrem fer i tirar endavant tot, o sigui, l'únic que sí que hem de tindre és la redacció del projecte fet i saber quina valoració, perquè no és el mateix el pont fet en aquella època, fet ara, encara no és que sigui menys costós, és molt més costós, i el que va donar l'assegurança només dona per redactar un projecte. Llavors fem lo del projecte i el compromís és de buscar també les fonts de finançament que siguin possibles per poder tirar-ho endavant. Molt bé, doncs tenim dues preguntes relacionades amb el parc infantil, el Parc Europa. Una ens l'envia la Laura Belmonte i l'altra l'Àlex. La Laura diu que li agradaria preguntar-li a l'alcaldessa quan tornaran a posar el parc infantil per majors de 6 anys del Parc Europa. El van treure abans de l'estiu passat, més o menys ara fa un any, i mai més han posat res. Els nens i nenes de Mas Lluí gairebé no tenen parcs infantils en condicions on anar. El de la plaça Villanueva, Leroy, també està molt deixat. I molt sovint hem de pujar al de Sant Just, el qual està massificat. Per quan el parc infantil del Parc Europa, es pregunta. I pel que fa a l'Àlex, diu que la seva pregunta és sobre el Parc Europa, concretament sobre l'àrea de joc infantil. La part dels nens més grans hi havien elements de joc, les quals es van malmetre fa 2 anys i les van retirar. Ara hi ha un sorral abandonat, una pena. Vaig fer una queixa a l'anterior govern de l'Ajuntament i em van contestar que no havia pressupost per comprar i col·locar elements de joc infantil. Ara portem un any de nou govern i m'agradaria saber si hi ha alguna previsió perquè aquest parc per nens torni a ser funcional. És una de les meves preocupacions. A part d'això, n'hi ha parts que no compleixen la normativa actual també, i l'altra és que volem que siguin parts inclusius. I és una de les coses que seguirem treballant. En el que fa referència en el Parc Europa, formarà part de la reposició també dels parcs infantils i el tema d'invertir en els parcs infantils. Ho tenim claríssim que ho tenim entre mans. El que estem ara és la redacció i recordem que encara no tenim aprovat ni el PAM ni el pla d'inversions perquè la ciutadania ens entengui. El pla de mandat és el compromís polític de les forces que governem per tirar endavant els diferents punts, i l'altre, el pla d'inversió, és el que també hem de tindre per poder pues, redactar. I sí que hi haurà inversió, perquè farem tota la visió i la renovació dels que puguem fer. Europa n'és un d'ells, perquè estan sense. Jo sóc de les que en el seu moment també havíem estat fins i tot arreglant els que hi havien.
i és cert que s'han de posar per diferents edats, que això també és un dels punts importants, perquè a vegades et trobes que hi ha dos parcs i tots són per a la mateixa franges d'edats i no pot ser, tenim que tindre tant per als petits, els més petits, com per als mitjans que també tinguin els espais aquells per anar-se pujant i de més, que n'hi ha de tota manera. Llavors és una mica és això, els que estan malmesos és a reposar-los i els que no hi ha res, fer la inversió perquè en tinguin. Molt bé. Passem a mobilitat. La pregunta que ve a continuació és una pregunta molt directa. No sabem el nom de qui ens la fa, ens ha enviat un WhatsApp, però ens diu, hola, pregunta per l'alcaldessa, per què Sant Feliu no té un autobús express per anar a Barcelona? Gràcies. Bueno, en tenim un, però a Masllluir, que és l'X30, que és el que va express a Barcelona, però para a Masllluir. Llavors, en aquest també la situació, quan tinguem la nova estació, estarà també en l'espai central. O sigui, tenim l'oportunitat, cosa que Sant Just no té, de tindre un tren que també ens deixa a Plaça Catalunya o a Sants. Llavors ells tenen uns autobusos express que aquí vam decidir també portar-los cap a l'estació. Ara no els podem baixar per tot el tema del soterrament i el que ens trobem, però sí que ens l'apropen. Llavors sí que el tenim a la part de dalt de Masllluir. Recordem que tenim diferents línies també, que tenim cada 4 trens cada hora també, i dels 11 interurbans que tenim, 6 van a Barcelona. I d'express podem agafar aquest, el 30, que ens deixa la part, el podem buscar a dalt de Masllluir. Ja ho demanem, recordem que tot això no depèn de nosaltres. Jo per demanar, mira, el primer que vaig fer quan vaig estar d'alcaldessa és demanar per poder anar a les platges i ens van posar la L77, que no en teníem cap absolutament, i ens porta a l'aeroport també a la terminal 1. Donem una mica de voltes perquè ha sigut un èxit, que també m'han comentat, i això també ja ho dic, i també tenim una ampliació de l'L77, perquè una que ja també els municipis també la volen, d'aquí al voltant, i que ha tingut un èxit perquè anem realment amb la T-mobilitat i no i podem arribar a la terminal sense pagar més, també, i a les platges. Molt bé, fantàstic. Doncs seguim parlant de temes de mobilitat, en aquest cas de carrils bici. La Laura ens envia un correu. Hola, em dic Laura i soc de Sant Feliu. La meva pregunta és saber si hi ha algun tipus de control d'ús dels carrils bici de la nostra vila. Moltes ciutadanes veiem que molts d'aquests carrils bici no estan mai transitats i és espai desaprofitat. Amb algun medidor o comptador, com es fan altres ciutats, es podria saber realment quin trànsit tenen i si realment no es fan servir amb les dades a la mà, doncs es podrien eliminar. Podríem recuperar aquest espai, que la nostra ciutat és limitat per als habitants. Bueno, és més limitat ara que estem amb tot el tema de la mobilitat i el soterrament, és cert. Estem allò ara... Sí. I ho estarem més... I en algun moment explicarem també el dels dos ponts. El tema crucial és el següent. Hi ha un pla per al tema de sostenibilitat, de la mobilitat més sostenible. Llavors, pues, bueno, dintre de lo que són els projectes d'Europa, els Next Generation, es van demanar tota una sèrie de carrils bici, que ja ho he explicat diverses vegades, que quan vam entrar a governar pues, just el juny-juliol, pues, farà un any, entre que vaig entrar jo i van entrar tots els regidors i regidores, perquè el ple de Cartipàs també va trigar, perquè no el podem fer directament, i ho vam fer-ho més ràpid dels 15 dies, per poder-ho tindre, i ja estaven les empreses licitades i no podíem modificar absolutament res. El tema és la unificació de tindre els carrils bici. Ja sé que hi ha molta gent que es queixa en general Manso perquè té molta pujada, el de la Sanson també. Jo només comentar que el que hem demanat és el pla de mobilitat, i dintre del pla de mobilitat hi haurà tot el tema del comptador dels, perquè també ho he demanat jo, del comptador dels carrils bici. El que sí que podem dir, que de l'ambici, que sí que ens han donat dades, podem dir que del mes de febrer al mes de març s'ha duplicat i que tenim 7.000 usos de lo que és ambici, que és la bicicleta elèctrica, que és la que sí que aquelles pujades sí les pot fer més fàcilment si no tens unes bones cames per poder-ho. Jo no podria pujar-hi. Em temo que jo tampoc. Directament, i això conec.
Directament. El que sí que hi ha un ús important de amb les bicis elèctriques, de les 172 que tenim ja amb les 12 estacions, i que està funcionant. És veritat que quan ho veiem nosaltres allò així, doncs no veiem que passi ningú. Tindrem el pla de mobilitat i donarem resposta també en aquest pla. Per què el pla de mobilitat local? Pues perquè tindrem una altra ciutat absolutament connectada d'un carrer amb l'altre, les vies no hi seran i tindrem més carrers que ens connectaran i llavors hem de canviar tota la mobilitat de la ciutat. Llavors és el més lògic és que ja estiguem treballant, per això hem demanat ja a poder fer aquest pla local de mobilitat i també ens donarà aquestes respostes que la ciutadania també demana. Parlant de canvis de mobilitat, ara deies, tindrem oportunitat de parlar dels dos ponts. Ara que estem a l'apartat de mobilitat, parlem-ne d'aquests dos ponts que ara mateix, doncs... Bueno, ara diguem que el pont que tenim de la Salut s'estarà dues setmanes tancats. Per què dues setmanes? Perquè hem de fer un estintolament. Recordem que per sobre aquest pont passa el tren. Per sota d'aquest pont estem ja foradant. Jo no, però a dir està foradant. Això què vol dir? Que tenen que subjectar el pont perquè no tingui moviments. És un pont que té diferents fissures. Per sota, quan estem, encara que estiguem foradant per sota del col·lector de la Riera, es volen assegurar, i és lògicament perquè per tots. Després d'aquestes dues setmanes, aprox, ja? Jo no m'ho mullo perquè no ho fem nosaltres, i les obres van així. Només podrem passar caminant, perquè és una de les coses que vam demanar, que no ens el deixessin tancat i no passaran cotxes, però una vegada estàs pujat a dalt del cotxe pots bellugar-te. Les persones podran passar, cadires de rodes podran passar, estarà il·luminat. Quant de temps estarem? Un any. Aprox. Després de l'any podrà passar el cotxe? Sí, això és el que ens han dit. Vale? Fins aquí jo ho puc dir. Què passa amb els dos ponts Verge de Montserrat? Aquests tenien que haver, tant el pont de la Salut com aquests, ens els feien tancar en plenes festes de primavera i vaig demanar que, sisplau, per favor, ens deixessin les festes de primavera una mica tranquil·les. Llavors, el pont de la Salut l'han tancat, ara posaran també cartells per explicar, però on podem passar? Podem passar per el pont verd, que encara que no sigui verd, però com que per nosaltres tots és el pont verd, i l'altre que poden passar és per on estan els ascensors de l'estació provisional. Vale. Els ponts de la Verge de Montserrat, quan es tanquen? Quan tinguem la passarel·la acabada bé, que està darrere del casal de la gent gran. Aquesta passarel·la, hi haurà ascensors? No. No hi ha ascensors. Hi haurà rampes. Hi ha tot aquest entramat de rampes. Per què és tan alt? Perquè hem de salvar el tren i la cadenària. No podem passar per sota la cadenària, hem de passar per sobre. Per què és tan llarg? Perquè el que hem fet és que s'hi puguin anar en cadira de rodes. Llavors, és perquè tingui la pendent adequada, vol dir que s'allarga. Aquests ponts es tornaran a obrir? No s'obren mai més. Aquests, quan ens tanquin, quan tanquen? Diuen que el 4 de juny. Potser hem demanat, què hem demanat? Que per fora ens deixin acabar el curs escolar... No sé si ho aconseguiré, però com a mínim per demanar-ho que no sigui, que ens deixin acabar el curs escolar. I així tindrem també menys moviment. Perquè això té un impacte en la mobilitat. Molt, però clar, però tenim que poder passar a l'altre costat. Per quants llocs podrem passar a l'altre costat? Doncs pel pont verd, pel pont de la Salut, per aquestes dues setmanes podem passar, podrem passar pels ascensors de l'estació provisional i podrem passar per la rampa. Tot això caminant. Val? O sigui que tenim un quilòmetre i mig que ja no podrem passar en cotxe. Tirem que passar Montejurra, Rambla i Comerç. Llavors, aquí doncs, tenim un tema de mobilitat problemàtica, però és el que ens toca amb les obres, no ho podem fer més. Podíem haver passat, i vaig demanar per passar en cotxe, a la Riera. Sí, però llavors ens baixaven tant la cota que si fas més ample, baixen l'alçada. I l'alçada ens deixaven a 1,70 m. Jo sóc petiteta i no faig 1,70 m. Però passar
cotxe, 1,70 m, i passar nosaltres, que hi ha gent que fa més d'un 1,70 m, era molt més pràctic que procurem que la gent pugui passar caminant. A més, tenim tota l'àrea de salut, Can Calders, i llavors hem prioritzat les persones. Jo crec que s'entén. I per l'altra, pues, repetir. Pont de la Salut podrem passar dintre d'unes 2 setmanes aproximadament, una vegada estigui l'estintolament, estarà il·luminat i estarà adaptat, i per l'altra tenim la passarel·la. La passarel·la ens portarà directament a passar cap a la Rambla, però hem demanat que també puguem girar cap al complex i biblioteca. O sigui que tindrem aquests 2 ramals per poder estar. Quan ho tindrem, això? Pues ho tindrem i no farem que ens ho desmuntin, encara que el tren passi per sota, perquè necessitarem aquesta passarel·la igual. Estem parlant ara tot el 25 també d'obres. Llavors, aquí demano disculpes, paciència, però és la situació que estem. Llavors, pues, bueno, el que sí que estem en un tracte directe amb Adif per, bueno, per intentar anar subsanant, i a mesura que hi ha demanat, perquè també hem explicat, hem anat a explicar-ho a la sala Ibèria, que la setmana passada vam anar-hi, després també vam anar a Tovalloles a explicar-ho, i ara també ens anem als diferents barris a anar explicant, vale? Perquè tota la ciutadania que tingui preguntes en directe, pues que també ens ho pugui fer, i ho hem estat fent. Agraeixo les preguntes també tant de la sala Ibèria com de Tovalloles, que vam estar allà, tothom mantenint i, bueno, doncs dient per on podíem passar. Hem vist que hem fet el tema de mobilitat, crearem una rotonda també perquè ens entenguem en Sanson Rambla. Per què? Perquè així ens podem desviar el tràfic molt més ràpid, pararem els semàfors d'entrades, quedaran parats perquè hi hagi més circulació. A partir d'aquí veurem si podem engegar-ne algun amb el tema de poder passar per als passos de vianants, però que també hi haurà aquelles de goma per poder frenar també en els vianants. O sigui, anirem treballant tots i totes perquè amb les problemàtiques que ens puguem trobar i puguem buscar solucions. Déu-n'hi-do. Exacte. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Doncs canviem de terç, ens anem a altres qüestions que ens han arribat. Un ciutadà o ciutadana, desconeixem el seu nom, ens ha enviat un WhatsApp i ens pregunta per què no hi ha descomptes a l'Escola de Música Municipal quan són alumnes 2 o més germans. Bueno, tenint la pàgina web, sí que n'hi ha, i també n'hi ha per si fan més d'un instrument. Després també tenen la tarifació també social, si tenen una situació econòmica diferenciada o precària i que poden tindre ajudes. Llavors, aquí sí que l'animo a veure la pàgina web. Si hi ha alguna dificultat, poden anar a Can Ricard, que tenim el servei, i l'acompanyaran, perquè a vegades és allò que et puguin acompanyar i t'ho puguin explicar. Molt bé. Doncs tenim un altre WhatsApp, en aquest cas ens l'envia l'Alberto. La seva pregunta és si aquest racó de la plaça Xamanella, i ens adjunta unes fotografies, si s'està pensant en fer alguna cosa, perquè és un punt on cada nit s'ajunten joves. A més, on està la gespa artificial, diu que la gent ho fa servir de pipicant també, i just a dalt doncs, viuen veïns. Considera que si es posés un jardí amb plantes on està la gespa, se solucionaria el problema. On tenim jardí amb plantes, pues, les plantes acaben desapareixent també pels pipis dels gossos i acaba rascat. Això també podem estar mirant al costat seu, que és el passatge Vilafranca, que allà també tenim problemes i també hem d'intervindre. El que sí que li puc dir, que l'ordenança que tenim de civisme la utilitzem amb el tema de tinença d'animals. Hem posat, en aquest cas, sancions, val? I hem posat sancions també per consum. O sigui que és un dels temes. Em sembla que per civisme, incivisme i tema de consums, entre una i l'altra, em sembla que hem posat quasi bé 200 sancions. Llavors estem a sobre, la policia també està a sobre, i vull agrair als veïns i veïnes que van trucant i també ens van avisant. Sé que comporta molèsties,
Aquí també estem treballant frec a frec també amb Mossos d'Esquadra, perquè sabem que el tema estupefacients la policia local no ho té, però per això treballen conjuntament amb Mossos d'Esquadra. I en aquest cas estem ara doncs, veient cada un dels racons que estan, si veiem que també ens fan una trucada també hi va la policia. Recordem que ara dintre d'unes setmanes tindrem 10 efectius més, i a més vindran 8 també policies més dels que estan ara a l'escola. Llavors amb aquests 18 doncs, arribarem a la 60a i això també ajudarà a tindre doncs, un circuit i el tema de patrullatge doncs, més adequat al que necessitem. Mm-hmm. Però clar, fins que no fem les... Això també ho explico, perquè fins que no fem les bases, aprovem les bases, es presenta la gent i poden entrar, doncs passen uns mesos. I aquí doncs, hem estat treballant des del minut zero per poder-ho tenir i ja es van presentar quasi bé 100 persones per poder estar. D'aquestes 100 doncs, n'han aprovat unes per estar a la bossa i unes que ja entren directament. Jo crec que aquí també això també es notarà. Uh-huh, molt bé. A part del dron, que també, que per tant les festes vam veure el dron ja funciona de dia també. I recordar que a vegades no el veiem, però les imatges són clares també de les que pot captar i això també ajuda. Uh-huh, molt bé. Ens queda un quart d'hora, tot just, 4 preguntes per respondre. Recordem les vies de contacte per si hi ha algú que es vol animar, allò quan queden uns minuts. Saps allò de les botigues, que quan estàs a punt de baixar la persiana entra algú? Doncs de vegades ens passa. Recordem les vies de contacte. Vols fer una pregunta a l'alcaldessa de la ciutat, Lourdes Borrell? Fes-la arribar a les xarxes socials. El correu alcaldessarespon@santfeliu.cat, el telèfon 93 666 69 85 o el WhatsApp 608 183 751. Doncs seguim. Amb les 4 preguntes que ens queden per respondre. La següent ens arriba per WhatsApp també. La veritat és que és la via d'entrada més... És ràpida. Sí, potser és més ràpida, més fàcil, no? Tens el mòbil a mà i... I la veritat és que són moltes les preguntes que rebem per aquest canal. Ens la fa el Víctor. Diu, hola, volia preguntar el següent. Ens ha arribat el primer cobrament de l'IBI amb la sorpresa que s'ha canviat sense previ avís la bonificació per haver instal·lat plaques solars passant de 5 a 2 anys i del 50% al 20% de bonificació. Li sembla just i coherent que es faci aquest tipus de canvi de forma retroactiva i, a més, sense avisar? Des de l'Ajuntament es va fomentar amb diverses xerrades informatives i vam fer una inversió molt important fa 2 anys, tenint en compte els càlculs de la bonificació de l'IBI a 5 anys. I ara ens sentim enganyats per l'Ajuntament. Demana que valorin rectificar aquesta decisió i, si no, en cas contrari, diu que iniciaran una recollida de signatures per part dels veïns afectats i prendran les mesures oportunes. Bueno, recordar que no fem res que no s'hagin presentat com fem els pressupostos anuals. En aquest cas vam trigar a fer el pressupost també, perquè quan t'agafes en una legislatura que venen eleccions trigues també més, en vez de fer-lo el mes d'octubre, el vam fer el mes de desembre, em sembla, a finals de novembre. Desembre va haver-hi període d'exposició. En aquí hi van el pressupost i també les ordenances, que en aquest cas estem parlant de les ordenances. A veure, tot el que hem fet a cada un dels municipis i dels inicis també per fomentar vehicles elèctrics, que en aquest cas eren gratuïts a l'impost de circulació i que es posessin plaques també des de l'inici, posaran a 5 anys, perquè no hi havia ajudes de fora. Ara hi ha ajudes del Ministeri que van directament a les autonomies i pots sol·licitar-ho en allà. Llavors, quan ja comencen a haver-hi ajudes, el que fem els ajuntaments, tots, d'una manera o una altra, és anar retirant, lògicament. I aquí doncs, vam decidir doncs, que ho posàvem al 20% de l'IBI perquè ara es poden agafar unes ajudes que en aquells moments no hi eren. I és per això, absolutament, no hi ha cap interès. Igual que entre la gratuïtat del vehicle elèctric, i tothom entendrà el perquè entre la gratuïtat del vehicle elèctric amb l'impost de circulació. Perquè no hi havia res, teníem un vehicle o dos en el seu moment i el que estàvem impulsant abans que tinguéssim
a tot aquest impuls de mobilitat sostenible amb el vehicle elèctric. I abans que estigués tot el tema de si podíem passar amb la B o no podríem passar amb la B, que esperem que ens allarguin, perquè jo també tinc la B, podem passar en almenys un període encara transitori. Li vull demanar disculpes, però ha estat en període d'al·legacions, ningú ha presentat les al·legacions i tothom ho tenim, tots els municipis, 30 dies d'exposició pública, i en aquest cas doncs, hi ha això, i jo l'animo també a demanar les ajudes que hi ha per part del Ministeri a la Generalitat en aquest cas, perquè s'estan quedant molts diners, i recordem que tot el tema de sostenibilitat, som un dels autonomies que menys hem utilitzat les ajudes que hi ha. Llavors animo a tothom que vagi a fer la sol·licitud perquè ho puguin tindre. I tant. Doncs una altra pregunta que ens arriba per WhatsApp, no ens diu el seu nom, diu bona tarda, us envio una pregunta per l'alcaldessa. Després d'un any de mandat que porta, no veiem cap moviment sobre la seva proposta electoral estrella. No sé si saps quina era la teva proposta electoral estrella. Sembla ser que era la piscina de 50 metres en el complex municipal de piscines. Podria indicar-nos quins avenços s'han fet per construir la nova piscina de 50 metres i quin és el termini d'execució? Gràcies per la resposta. Gràcies per la pregunta, perquè m'agradaria tindre feina al meu bolso, tindre treure els projectes ja acabats i fets, però l'administració uns altres ritmes que ens agradaria que fossin més ràpids i no els tenim. Ara estem... fer una mica de Mary Poppins, d'anar traient... Pues no funciona així l'administració. El que està fent ara és tota la redacció, com he dit abans, no tenim el pla d'inversions, no ha aprovat pel ple i encara no podem fer res. El que sí que estem treballant, i dieu, mira, aquest dematí precisament he tingut una reunió per veure com estava, per veure quines són les necessitats, perquè no solament és la piscina, sinó l'ampliació de l'equipament. I primer vindrà l'ampliació de l'equipament i després la zona de piscina i estan mirant el tema del carrer que ha de passar també per creuar, fa un moment que en parlàvem, no? El tema del pàrquing soterrat que ha d'haver-hi i estem en tota aquella zona que és zona de soterrament. Llavors és aquí, ara quan tinguem ja el projecte mesures, vol dir que nosaltres com a ajuntament quines són, veiem que poden ser les necessitats, també en aquest cas el club que també ens passin les seves necessitats, perquè això i fas també un tema econòmic que ens en puguem sortir. Llavors ara primer és com tot, com quan et vols fer casa teva també, primer t'han de redactar, de passar per arquitectes, enginyers, passar el visat, aprovar-ho i després trobar els diners. Doncs el mateix que fem els privats ens passa absolutament. Ojalà poguéssim tindre-ho tot molt més ràpid, però li puc assegurar que hi estem treballant. Molt bé. Doncs una altra pregunta. Aquesta ens arriba des del sindicat del SAT, el Servei d'Atenció Domiciliària, que vol preguntar a la senyora alcaldessa, Lourdes Borrell, si pensa prorrogar l'any que ve amb el consorci o per fi municipalitzarà aquest servei essencial, acabant amb la precarització de les treballadores. Bueno, recordar que... A veure, és un conveni de treball que tenen, en aquest cas, les cures, que no ho posem nosaltres, que en aquest cas és un conveni que tenen de treball. El que sí que es va demanar en el seu moment, que precisament l'any passat, al mes de gener, tenien una pujada i no se'ls va fer fins molt més tard i també vam estar al costat seu, el tema que hem de cuidar qui cuida. Per l'altra és municipalitzar el servei. Nosaltres no podem municipalitzar el servei, ho he dit sempre. Per què no es pot municipalitzar un servei? Perquè de privat a públic has de passar un procés. L'altre sí, és que l'Arsal ens l'haguessin tret, però el capítol 1 el tenim com a Arsal, tampoc puguem, quan me n'han parlat ja els he dit. El tema de pròrroga o no, el tema de pròrroga, doncs tot dependrà si arribem en temps i forma, vol dir el procés de... quan s'acaba un contracte per licitar un altre de nou,
si arribes a temps i es presenta qui s'hagi de presentar, licitar, siguin uns, siguin els altres, jo no li puc dir si és que s'allargarà o no. Normalment intentem sempre, almenys aquest nou equip de govern que ens han trobat en tot, que ja s'ha acabat o en pròrrogues forçoses, perquè no hi havia contracte, poder-ho gestionar. Per això vam fer un pla de xoc. I per l'altre, pues, comentar que la ciutadania té un grau d'acceptació del servei, té un grau molt alt, em sembla que em van dir que hi havia un 85, quasi bé un 90% que la ciutadania està contenta amb el servei, i en aquest cas, pues, jo crec que ja he contestat. Jo en el meu programa no apostava remunicipalitzar el servei, perquè sé que ni la part econòmica ni és la manera de que puguem acceptar-ho. Què en altres municipis que ho tenen? D'Espanya, sí, és cert, n'hi ha altres municipis que ho tenen, però perquè tenen empresa municipal. Nosaltres no tenim empresa municipal. Doncs quedaria contestada aquesta pregunta, la impossibilitat, no, de municipalitzar aquest servei d'atenció domiciliària. I ens n'anem a la darrera que tenim. És una pregunta que ens arriba per correu electrònic, ens l'envia la Marta, i diu: bon dia, voldria saber per què no s'ha aprovat en el ple de l'Ajuntament la llei de maltractament animal de 7/2023 de 28 de març. Va entrar en vigor 6 mesos després. Segons informació de la policia, que per cert diu només tenim una patrulla els dies de festa i caps de setmana, on t'indiquen la posició que estàs a la cua per poder venir, això sent capital de comarca, mentre no sigui a l'ordenança municipal, diuen que no poden fer res ni posar sancions. Estem a maig 2024. Quan creu que tindrà validesa a Sant Feliu de Llobregat? Salutacions. I signa ciutadana sorpresa pels serveis de seguretat a la ciutadania. Bueno, d'entrada dir-li que una llei no l'hem d'aprovar municipalment, la llei l'hem de complir. Està aprovada per tots els municipis, i no hem de fer absolutament res. El que sí que tenia aquest equip de govern, i en aquest cas el partit que jo represento, és una regidoria de benestar animal, amb totes les seves problemàtiques. Recordem que les lleis, i aquesta llei que és tan jove, que encara no fa un any, que és juliol de l'any passat, estem en un, en aquest cas el govern d'Espanya no té un pressupost aprovat, i una llei té que anar sempre junta amb una participació econòmica perquè ens hi puguem acollir. D'entrada no ens podem acollir res perquè no hi ha pressupost cap ajuntament. I repeteixo, una llei no tenim per què aprovar-la municipalment. La llei l'hem de complir perquè està aprovada per l'òrgan. Els ajuntaments no aprovem lleis. Aproven lleis, o en aquest cas les autonomies, o en aquest cas a l'Estat. Aquesta és una aprovada i el que està és vigent. Llavors, no han fet res. Sí que han fet, jo sembla que ho he contestat en l'altre, del tema de benestar animal, doncs han posat sancions, també. I posem sancions, sembla que n'hi ha 95 o així fetes. Normalment a cada butlletí el que sí que farem és anar traslladant a la ciutadania les sancions que posem. Va haver-hi també la de patinets, que també ho van posar-ho a l'última, i en aquest cas, per el que diu de la patrulla, no podem tindre una patrulla. No existeix que tinguem una patrulla. En tot cas, tenim una patrulla que tenien i l'altra que devia estar en un altre tipus de servei. Val? No tenim només dos policies que estan en un cotxe. No, perquè no és cert. Estaran també en el seu equipament, i a més tenim, pues, dos cotxes que estan funcionant. No, amb això sí que li puc assegurar, perquè també estem fent reforços també a la nit, en aquest cas per al tema de lliure jove, perquè no tinguem altercats i puguem tindre altercats en el sentit de sorolls, que puguem fer lleure i que hi hagi el descans als veïns, que les dues coses, hi ha un moment de la sortida que també és complex i difícil, i per això no solament tenim una patrulla. Doncs acabem de rebre una altra pregunta, in extremis, com dèiem. Bona tarda, em dic Pablo i volia fer una pregunta a l'alcaldessa. Teniu pensat en aquest any posar càmeres de seguretat? Moltes gràcies. Pues sí, Pablo, el que per fer això tenim que fer tot un tema de treball jurídic al darrere. És el que he comentat, que l'administració no podem dir pim-pam, allò fem i ja està. Estem en tot el tema jurídic. Recordar que les càmeres que hi haurà càmeres de matrícula de cotxe,
perquè hi ha altres que estaran, com les que hem de posar també ajuntament i altres indrets que són complexes perquè de nit són més difícils i ens ha de portar seguretat, aquestes estaran també vetllades per a la policia local, o sigui, tindran aquesta protecció. Però primer, previ, el que hem estat treballant des que vam entrar és tot el tema legal i jurídic de poder fer aquest desplegament, perquè recordem que tots els municipis del costat ho tenen. Llavors som els únics que no ho tenim. Llavors fins i tot a vegades que hi ha algunes persecucions d'alguns vehicles que d'això tenen un forat negre que Sant Feliu. I llavors és aquí, no vull dir-ho molt clar, perquè si es despista i vas passant per aquí, ara és culpa meva que ho he dit, eh? Però tenim que fer el seguiment de... quedat així jo també parada. Pues pa, sí que hi seran. Almenys la intenció d'aquest equip de govern és poder-ho tindre. Molt bé. Doncs 2 minuts per les 7 de la tarda ho hem de deixar aquí. No tindríem temps de respondre cap altra pregunta. Lourdes, com sempre, gràcies per acompanyar-nos en directe. Gràcies a vosaltres. Bueno, tenim algun altre espai. També em toca anar a la tele. Si algú s'ha trobat allò algun al tinte, m'ho pot preguntar. Nada. I si no, el mes vinent, tornem a ser aquí. Eh? Exacte. Us recordem que totes aquelles persones que heu adreçat una pregunta al programa rebreu l'enllaç al podcast amb la resposta que ha donat l'alcaldessa avui en directe. Al control de us hem tingut el Manel González, de la conducció que us ha parlat, Sílvia Guillén. I recordeu que a radiosantfeliu.cat podeu tornar a escoltar, descarregar o compartir el podcast de l'alcaldessa Respon. I a YouTube també trobareu el videopodcast d'aquest programa. Que tingueu una molt bona tarda i a reveure. Bona tarda.